Hola, sóc el doctor Jordi Bruix, metge i patòleg de l'Hospital Clínic, i en aquest hospital he desenvolupat tota la meva carrera professional i fonamentalment al voltant del càncer de fetge. En aquest sentit, des de la seva creació he dirigit el grup dedicat a diagnosticar i tractar els malalts amb aquest càncer des d'una vertent tan assistencial com de recerca. Aquest grup, que a nivell internacional és reconegut i nomenat BCLC, que vol dir Barcelona Clinic Liver Cancer, involucra metges de diferents especialitats, investigadors de més bàsics, infermeres, i aquesta transversalitat de coneixements amb gent experta en diferents àmbits és el que ens ha permès fer tota una sèrie d'estudis, basats sempre en la millora de la qualitat assistencial i en els beneficis dels malalts, amb diferents aspectes, tant de diagnòstic, com d'epidemiologia, com de pronòstic, com de tractament. Els estudis han resultat amb diverses eines per prendre decisions en el maneig dels malalts, i això és el que ens ha fet, francament, internacionalment reconeguts a nivell internacional, i actualment els malalts amb càncer de fetge, les decisions es prenen en base als criteris generats en el nostre grup de càncer de fetge. I això és un motiu d'orgull per totes les persones que hem treballat en aquest àmbit durant els últims 30 anys i que ens ha portat en aquesta posició de lideratge tant nacional com internacional.